De fet, és una feina que per anys que passin, cada matí, quan em desperto, estic nerviosa, estic contenta, estic preocupada. Vinc a treballar i vaig pensant, des de que parco el cotxe fins que entro a la parada estic pensant, fer-ho bé, pel producte que arriba, pel pagès que l'ha cultivat, pels companys, pels proveïdors, pels clients, perquè tot es pugui encaixar, que la meva jefa estigui contenta, que tothom estigui content, que sigui capaç de transmetre-li al client l'emoció per aquell producte i que ell també s'encomani per transmetre-li a l'última persona. I tot això és cada dia, i cada dia quan acabes, i si t'has sortit més o menys bé, ostres, és que és una felicitat. També hi ha dies que te'n vas hundido a casa, perquè dius, ostres, avui no ens n'hem sortit, hi ha hagut alguna pega, però habitualment et recuperes ràpid i demà amb la mateixa empenta, i és una il·lusió que no l'he perduda mai, que la vaig veure a casa meva sempre. Jo recordo que era molt petita aquest amor a la feina, sobretot la feina sense deixar de banda la família, però la feina per davant. Era molt petita, que em corria amb la meva mare perquè em portava a casa l'àvia, perquè ella havia d'anar a dormir, perquè l'endemà es havia de llevar a les 3 per anar al born, i aquesta emoció que tenia la meva mare, doncs la segueixo tenint jo, cada dia. És algo especial.